La Direcció General i l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament volen encarar els nous reptes que suposa la Visió 2030 i els Objectius de Desenvolupament Sostenible de les Nacions Unides. Per fer-ho, s'inicia un procés participatiu que vol comptar tant amb els actors protagonistes de la cooperació catalana com amb les organitzacions d'altres països. I es vol fer amb tres objectius. 1. Aconseguir una visió pròpia sobre com ha de treballar la cooperació al desenvolupament de Catalunya en relació amb l'Agenda 2030. Això és del que en diem Visió 2030. 2. Sustentar el futur Pla Director de Cooperació 2019-22. I 3. Establir més i millors relacions i noves oportunitats de treball conjunt. Per col·laborar en aquest nou procés, s'han habilitat 3 vies de participació diferents. 23 sessions presencials que es realitzaran a Catalunya. Sessions de debat autogestionades. Aquestes sessions estan pensades per ONGs i organitzacions situades tant a Catalunya com en d'altres punts del món, i us donen la possibilitat d'organitzar un debat amb els membres de la vostra organització allà on sigueu, de forma fàcil. Les aportacions es sumaran al conjunt de propostes recollides en la resta de canals de participació. A continuació, us explicarem com realitzar aquestes sessions de debat autogestionades. Finalment, també s'ha habilitat la participació online, on podreu fer aportacions a través del portal participagencat.cat. Ja us heu decidit a participar? Som-hi! Comencem! Abans de començar, haureu d'escollir el tema del que parlareu. Podeu debatre un dels 19 temes de l'Agenda 2030 o podeu valorar el Pla Director 2015-2018. Trobareu informació detallada i fitxes de tots els temes a debatre al web www.participa.gencat.cat. Penseu qui participarà. Identifiqueu entre el vostre equip, col·laboradors i simpatitzants, a totes aquelles persones que puguin estar interessades i amb les que vulgueu debatre. Us recomanem que en una sessió de treball no sigueu més de 40 persones. Trieu l'hora i un espai adequat, que tingui espai suficient per treballar en grup gran i en grups petits i sigui accessible per tothom. Us recomanem que la sessió no duri més de 3 hores. Valoreu qui tindrà el rol de persona dinamitzadora. Aquesta és una persona clau en el desenvolupament de la sessió. S'encarregarà de presentar el projecte i els continguts que es treballaran. La persona dinamitzadora haurà de tenir un rol neutral, facilitant i dinamitzant el debat. Haurà de controlar el temps de la sessió, garantir que totes les opinions siguin escoltades i recollir les propostes i les idees plantejades. Serà també la persona que farà arribar l'informe de resultats amb les aportacions de la sessió a l'organització del procés participatiu. Ara ja ho teniu tot preparat. A debatre! Durant la sessió hi haurà estones de treball individual, en grups i de forma plenària, és a dir, on tots els participants treballaran junts. Pel treball grupal es faran grups de no més de 10 persones, ja que així és més fàcil escoltar-se i organitzar un debat. La sessió gira al voltant de 4 moments. 1. La presentació de la sessió. La persona dinamitzadora donarà la benvinguda als participants, explicarà els continguts que es treballaran, les regles del joc i els objectius del projecte. 2. Resposta als reptes i preguntes. És hora de treballar individualment. Llegiu la fitxa del tema seleccionat i valoreu els reptes i preguntes plantejades en la mateixa. Escriviu les vostres aportacions en paper. La persona dinamitzadora la recollirà i les col·locarà en un lloc visible. Seguidament, es treballarà amb tot el grup per tal de debatre quins reptes i reflexions es consideren més rellevants. La persona dinamitzadora recollirà totes les aportacions sorgides a les fitxes de recollida d'aportacions. 3. Realització de propostes conjuntes. Un cop identificats i prioritzats els reptes, és el moment de treballar per obtenir propostes d'actuació que siguin realitzables. Si sou molts, de nou, treballareu en grups petits, debatent col·lectivament els reptes plantejats. 4. Plenària i conclusions. En aquest darrer punt de la sessió de debat autogestionada, de forma plenària, s'exposaran i es posaran en comú les idees treballades en els grups. La persona dinamitzadora les apuntarà i entre tots els participants les classificaran per conceptes. Finalment, la persona dinamitzadora conclourà la sessió agraint la participació. Un cop acabada la sessió, la persona dinamitzadora ha de recollir les aportacions i volcar-les a la fitxa resum. Aquesta fitxa s'haurà d'enviar a tots els participants i als organitzadors de la sessió.
La fitxa resum s'ha d'enviar a l'organització abans del 30 d'octubre de 2018 a través del portal participa.gencat.cat. Ara ja teniu tota la informació necessària per organitzar una sessió de debat a la vostra organització. Podeu començar entrant a la web participa.gencat.cat, on trobareu tota la informació necessària. Gràcies per la vostra implicació. Les vostres aportacions són molt importants. És l'hora de participar!